Les 12 xiques de la Cort d'Honor de la Fallera Major de València arriben a la ciutat de l'artista faller per a visitar els diferents tallers on estan enllestint els últims detalls de les carrosses de la Batalla de Flors. L'ambient a les portes del Museu de l'Artista Faller no pot ser més fester, més bullent, més animat. La nit és llarga i cal començar fent les visites oficials. Les Falleres Majors de València, Alicia Alonso i Sofia Soler, posen per als mitjans de comunicació amb les companyes de les Corts d'Honor. Arriba la comitiva oficial Falleres Majors i Corts Pere Fuset, regidor de Cultura Festiva i president de Junta Central Fallera, al taller de l'artista Jordi Palanca. Moment de veure l'obra d'art que està realitzant-se a l'interior. La Fallera Major de València, Alicia Alonso i Pere Fuset saluden Jordi Palanca, creador de la carrossa, que porta com a lema Màgia. Imatges de l'interior del taller, la visita oficial de les màximes representants alça la curiositat de tots. Mentrestant, Pere Fuset explica amb l'artista les característiques de la carrossa que portarà la Fallera Major Infantil i la seua Cort d'Honor. Sofia Soler, Fallera Major Infantil de València, fa els honors i sota les indicacions i la mirada de l'artista i dels mitjans de comunicació punxa una flor en el monument que a l'endemà la portarà junt a les companyes de la Cort. I el mateix fan elles, les 12 components de la Cort Infantil. Una a una, il·luminades pels flaixos dels mitjans gràfics, van punxant floreta a floreta i posant el seu granet d'arena en la que serà la seua carrossa. I per a finalitzar, foto oficial de totes elles amb la comitiva que visita els tallers dels artistes en la nit de la Punxà. Canviem de localització perquè el passeig de les Falleres i les Corts no ha acabat, ni molt menys. Així tenim Pere Fuset i la Fallera Major de València en la nau on treballa l'artista Enrique Burriel, la segona de les visites oficials. I l'ambient, que es fa més i més fester conforme passen les hores a la ciutat de l'artista faller de València. Milers de persones no es van voler perdre esta cita obligada en el calendari de les principals celebracions del Cap i Casal. I així teniu, amigues i amics del programa, la que podem denominar com la imatge característica de la nit de la Punxà. Els artesans, en la seva majoria amics i familiars dels artistes, a les portes del taller fent això mateix, punxant les flors. Les Falleres Majors de València visiten un altre taller, en este cas les vam acompanyar a la nau de carrosses Guaita. Arriba la comitiva oficial i toca entrar en l'espai on artistes i col·laboradors treballen de valent. I un altre recinte a visitar i atenció a les imatges perquè esta carrossa va donar molt que parlar durant la Batalla de Flors. Artista Roda i Guaita amb disseny de Marina Puche i lema Fades de Primavera.
Part de la comitiva oficial, les xiques de les Corts i les falleres majors, com han anat fent als anteriors tallers, agafen flors i les punxen a la carrossa de les fades. I diem que va donar molt que parlar esta carrossa perquè va pujar molt alt, però que molt alt al palmarès dels premis de la Batalla de Flors. Canviem d'escenari, amigues i amics, una altra visita, un altre taller. Estem a la nau de l'artista Emilio Esteve. I no vos podeu perdre la careta de sorpresa de la Fallera Major Infantil de València en veure els moviments de l'elefant que encapçala esta carrossa. Carrosses Sánchez va ser la firma destinatària d'una de les últimes visites de les Falleres Majors i les Corts d'Honor. Els mitjans de comunicació no deixen d'enfocar els objectius de les càmeres cap a la visita oficial i toca fer més i més fotos en el taller d'Antonio Sánchez davant d'este monument amb inspiració azteca.